Molt bones, nosaltres som la companyia Ella. Aquí tenim a la Laura Llimona, Laura Giberga, Núria Torres, Rocío Quesada, Marina Mora i Dúnia Pellissa. I aquesta és la nostra obra Preses. És una producció del Teatre Cadix, amb direcció i guió de la Laura Giberga. I l'obra és un recull d'històries, de memòria històrica sobre la repressió franquista a les dones. I alhora hem anat agafant de totes les històries del món amb una recerca i hem acabat construint aquests meravellosos personatges que fan aquestes donasses i que val molt la pena veure-ho. A l'obra també podreu gaudir de la música de la Clara Pella, amb un tema del Darío Díaz i de les coreografies de la Maria Salaric. us esperem a tots i a totes. Va, veniu a veure'ns. Veniu. Bé, aquí estem, en la recta final dels assajos Els porcs també mengen verd, una comèdia que porta els protagonistes en el costat més fosc, més temible de la condició humana. I aquí tenim alguns dels seus protagonistes que encarnen aquests personatges. Tenim a l'Àngels Bassas, tenim el Jacob Torres, Albert Reverendo, que em dona un cop de mà amb la direcció. En fi, us esperem a partir del 30 de setembre al Tanta. A reveure. Hola, soc la Carme Tier, directora del Festival Rebels Teatre Jove, adreçat a públic jove, i estic molt contenta perquè enguany ens tornarem a veure al Tantarantana, que acollirà bona part de la programació artística. Enguany les dates són del 28 al 30 d'octubre, amb permís de la situació actual, i la programació artística es concentrarà els dies 30 i 31. Els dies 28 i 29 seran per tallers, per jornades professionals, etc. I aprofito l'ocasió per convidar-vos i animar-vos a participar a la segona Fira de Teatre per Joves de Catalunya, que organitzem, doncs, òbviament, per segona vegada, ja que és la segona edició. El cas és que, bé, és una oportunitat per posar en contacte programadors i programadores de teatre amb companyies amb espectacles de teatre per joves. Penseu que enguany 2 dels espectacles que programem a Rebels han sortit de la primera Fira de Teatre per Joves. Així que tothom entra a la web de Rebels, que és www.rbls.cat, i buscar les bases i el formulari d'inscripció, a participar. I res, aquí ho deixo, tinc moltíssimes ganes de veure-us a tot, de tornar a la normalitat teatral d'aquest país i, bé, llarga vida al Tantarantana. Adeu! Hola, som els de Bilderberg. El club format per les persones més poderoses del món. I ens encarreguem de decidir tot el que passa al món. Les crisis, Les guerres. les epidèmies... I no només això, també decidim les obres de teatre que es fan. I hem decidit que del 5 al 22 de novembre a l'àtic del Tantarantana hi faran Bilderberg, de la companyia Ostra 28. Us ho perdreu? És clar que no s'ho perdrem. Això ja ho hem decidit. Bon dia, què tal? Jo soc la Marc Pavlovski. Jo, Marta Aran. Som de la companyia Eleje i aquest any fem l'últim cicló dins del Tantarantana, un espectacle que hem fitxat a la Marta perquè ens escrigui i dirigeixi, que es dirà La segona Eva, i ara ella ens explica aquí la historieta. La història. Doncs bé, la segona Eva parla sobre els dubtes, la culpa, sentiments contradictoris que tenen les víctimes quan es denuncia un maltractament o un assetjament en el qual no hi ha hagut cap agressió física. No, perquè sembla que quan no hi hagi una prova dins del cos de la víctima, que no s'hagin traspassat aquests límits físics, doncs siguin maltractaments que es poden qüestionar, que siguin com de segona, i tot aquest debat que crea la societat, no? I en veritat només tenim les seves paraules, però són paraules suggestionades per tot aquest judici que es crea al seu voltant. I ens va semblar interessant doncs, parlar sobre això. També es diu La segona Eva, perquè està emmarcat dins d'una iconografia catòlica. Sí, que això és superguai. A part que té doncs, una estètica meravellosa. També ens interessava molt la visió de la dona, com es veu la religió, aquests cànons heteropatriarcals arcaics que encara doncs, avui se segueixen avui en dia com aquestes conductes. Doncs això us esperem a partir del 7 de novembre al Tantarantana. Hola, nosaltres som la Maria i el Mateu i som la companyia Gest pel Cap, que estarem representant el nostre espectacle Júlia a la sala Àtic 22 del Teatre Tantarantana. Júlia és un espectacle de creació que està basat en el personatge històric de Júlia Tofana, que per qui no ho sàpiga era un alquimista del segle XVII
que utilitzava l'excusa de vendre perfums per vendre verins a les dones de l'època que se sentien oprimides pels seus matrimonis i per així alliberar-se dels seus marits. Exacte, però no només és un espectacle biogràfic sobre Julieta Ofana, no només és un homenatge que li fem a aquest personatge, sinó que és un espectacle que utilitzem per posar en debat molts altres temes, com per exemple la llibertat, què és la llibertat, la mort, la por, l'amor... Què és lícit i què no és lícit per aconseguir la llibertat, o si és tot lícit o si res no ho és, moltes altres coses que esperem que vingueu a debatre amb nosaltres. Exacte, i estarem encantades de rebre-us. Moltes gràcies. La companyia La Lida us presenta l'adaptació de La jove esposa, una novel·la d'Alessandro Barico, sobre una dona que arriba a una família disposada a casar-se amb el fill, però es troben que el fill no hi és i durant l'estada, durant l'espera d'aquest fill, haurà de conèixer a la peculiar família del seu futur marit. És la història d'una dona, de l'aprenentatge, de l'evolució d'una dona que aconsegueix marcar el seu propi destí i imposar les seves pròpies regles. Hola, sóc l'Anna Elias, una de les actrius de Hey Hermana, que és una obra de la companyia LG que parla sobre els mites, fa una revisió dels mites d'Helena de Troia i Clitemnestra, donant-nos la veu a elles, fent que per primera vegada siguin les dones les que parlen i aprofitant per potenciar la sororitat i la relació de germanes que hi ha entre aquests dos personatges. Hola, tornem. Tornem amb germanes i estem molt contents de poder tornar a explicar aquesta història, aquesta trobada entre dues dones al mig d'un hivern real i metafòric, interpretades per dues grandíssimes actrius. Articulado Ligero és una peça molt petita, molt propera, pràcticament un conte, interpretat per el Ramon Micó i en Gerard Bosch, i que hem fet juntament amb l'Aleix Plana el disseny de vídeo, amb la Mercè Luquet i l'espai escènic i amb l'Aina Gomis a la producció. I és una peça que bàsicament explica la història d'en Ramon. Articulado Ligero, com diu l'Oriol, és un conte de la meva família, de la meva història, en què el meu germà i jo, el Martí, estem intentant trobar el sentit o el perquè del nostre passat i el perquè ningú ens ho havia dit fins que ja ha sigut massa tard i ho hem hagut de descobrir nosaltres sols. Tot aquest conte és el nostre viatge per aconseguir-ho, per aconseguir saber una miqueta més. I en un moment d'aquest viatge el Martí, doncs, desapareix i aquesta és la història que a mi m'agrada explicar. Hola, yo soy Cata y soy parte de la compañía La Pulpe Teatro. Hola, yo soy Ambador. Estamos muy contentos de contarles que estamos próximamente a estrenar nuestro próximo montaje que se llama Colmenas, que es escrito y dirigido por Denise Duncan, que es parte también de nuestra compañía, pero que hoy no podía estar con nosotros. L'obra comença quan en Carles i Naeda no tenen gaires ganes de trobar-se, però hi ha una força major que els obliga a trobar-se. Y esta fuerza mayor es Enam, que es un menor no acompañado, migrante subsahariano, que estaba en un centro de menores y justamente esa noche lo declaran mayor de edad y desaparece. Nos habla sobre esa incapacidad institucional de acoger a niños que son migrantes y que están simplemente buscando una vida mejor. Estrenamos el 8 de febrero y vamos a estar en el Teatro Tantarantana hasta el 7 de marzo. La cultura et segura. Así que nos vemos en el teatro para ver nuestro próximo montaje, Colmenas. Vaya, solo tengo un minuto para presentar. Bueno, a ver, La lenta pesquisa, Albert Ola es el autor. Un proyecto de la compañía Nigredo, Rodrigo García Olza y Albert Ola, y yo, Marta Gil, que soy la directora. Esto es un texto junguiano. Bueno, para mí es un texto junguiano porque es un onirodrama, una obra escrita a través de unos sueños, pudiendo hablar de las lealtades afectivas en la línea masculina de una familia. Entonces hay como una historia de un psicoanalista que está en plena crisis matrimonial, entonces tiene un sueño y en este sueño va a hablar con una tarotista y esa tarotista le hace 3 predicciones, que una mujer joven se suicida, que un espíritu del pasado le sana y que un antiguo amor
le da una segunda oportunidad. Entonces es un texto que es como una telaraña de sueños que para mí como directora, bueno, es como un caramelo, porque es que es de un nivel simbólico, lúdico, un texto que, bueno, no se escriben textos así, es que es algo muy especial. Tenemos muchas ganas de estar en el Tanta con vosotros en marzo y os enviamos un abrazo muy fuerte y hasta muy pronto. Hola, som produït per Hit, companyia del Cicló, i a l'abril de 2020 estrenarem La meva violència. Aquest cop comptem amb el Llàtzer Garcia, que escriurà i dirigirà una versió molt lliure de Luke Buckingham de John Osborne, aquí coneguda com Amb la ràbia al cos. Durant la nit, en una habitació fosca, buida, freda, i mai descoberta, hi conviuen dos individus, esperen i parlen. llegeixen i volen fumar, perduts, cansats, sols. D'on has tret aquestes patates fregides? Vull dir que arribes en un indret quan encara és de nit, et fiques en una habitació que no has vist mai, et passes el dia dormint, fas la teva feina i te'n vas quan ja torna a ser fosc. el soroll d'una cisterna, Encén el foc. encén el gas, Quant temps fa que no veus a la teva mare? Esperen i parlen. Ara en són 3. Pausa. pausa. Què prefereixes? Que se't caguin a Cagar-te sobre a sobre? o menjar-te la teva pròpia merda. Què fa? Me sento rotllo... No ensenyaré, bueno. Hola, Vale. Hola, som la Núria Florença i... Ah, ho dic jo? Vale, provem. Vale, va. A veure, tal, no sé què, no sé quantos... Hola, som la Núria Florença i l'Albert Baldomà i venim a presentar-vos Tonta, un espectacle de creació que farem aquesta temporada al Teatre Tantarantana. Un monòleg d'una hora de duració que ha escrit i dirigit aquest senyor i que interpreto jo. Així que res, us esperem amb moltes ganes. No, perquè havia de dir de què va. I que parle sobre la diferència i el desig de ser normal. Vale, ni tan mal. Ni tan mal. Us esperem amb moltes ganes. Pam, pam, pam. Tonta tanta. Tonta tanta. Destination Moon és el nou projecte de Paradiso 99 i és el segon cicle que estrenarem al Tantarantana. La peça es situa en un món que s'està desintegrant, en un món que se'n va a la merda, i en aquest món hi viuen dos germans que s'estimen i es necessiten per sobre de tot, però que es veuen sobrepassats per les circumstàncies socials i vitals en les que els toca viure. Ens plantegem aquesta nova peça seguint l'estètica de Paradiso 99, agafant el treball de text com un punt clau del nostre treball, un text que sempre busca la proximitat amb el llenguatge poètic i alhora ho barregem amb el treball de cos i moviment que acabarà de donar conjunt a tota la història. Esperem que ens acompanyeu en aquest nou projecte, en aquesta nova història, que és una història en majúscules, que és la nostra història i que, com sempre ens agrada Paradiso 99, volem parlar-ne, volem posar-la de manifest i volem plasmar-la davant vostre, davant de l'espectador. Hola, pollastres. Soc la Rocío Manzano i soc membre de la companyia Casa Real i estafa de Sagers de Covards. Vinc a presentar-vos la 9ª temporada consecutiva de Sagers de Covards al Teatre Tantarantana. A Sagers de Covards és un sarau teatral increïble que muntem un cop al mes, un dilluns al mes al Teatre Tantarantana, i on barregem gent de totes les disciplines artístiques per fer una ballada molt especial. Aquest any, per tot el tema Covid, farem nous canvis per adaptar-nos als protocols sanitaris, però també perquè ens agrada muntar saraus de tota mena. I per tant, les persones que ja heu vingut veureu coses noves i moltes novetats. I les persones que no heu vingut mai, no sé què espereu, perquè portem 9 anys fent això tan guai i no sé què esteu esperant a venir. Vosaltres mateixos, vosaltres mateixes. Així que nada, us esperem al nostre corral, pollastres.